Estimats compatriotes, avui, com tots sabeu, hem conegut la notícia, la decisió del Tribunal de Schleswig-Holstein de trobar inadmissible l'extradició pel delicte de rebel·lió que me reclamava la justícia europea. Un delicte que pesa sobre tots nosaltres, sobre els companys que hi ha a la presó, els companys que hi ha a l'exili. Un delicte inadmissible. I crec que el primer que hem de fer, el primer que jo vull fer davant d'aquesta decisió, d'una gran transcendència per la causa, és exigir l'alliberament immediat dels companys i companyes que són a la presó. No hi havien d'haver entrat mai, però és que ara, després d'aquesta decisió, no hi poden passar ni un minut més. És un minut d'injustícia i un minut de vergonya cada minut que passin a les presons. Per tant, si la justícia europea, com va passar a Bèlgica, com ha passat a Alemanya, com estic convençut que passarà a Escòcia i a Suïssa quan hi hagi l'oportunitat, no veu per enlloc aquest greu delicte de rebel·lió que demana l'ús de la violència i d'armes, per què, caram, la justícia espanyola continua tenint gent a la presó per un delicte inexistent? El primer que vull fer, i amb molt d'èmfasi, és reclamar la llibertat dels meus companys i companyes. Ens hi hem de sumar tots en aquest clam, perquè ja n'hi ha prou d'aquest abús de la justícia. Sense justícia no hi pot haver-hi democràcia, no hi pot haver-hi llibertat. I això és el que ens ha portat fins aquí, precisament. La conquesta de la democràcia, de la llibertat, que és la conquesta també de la pau i de la seguretat, és el que ens ha empès a lluitar fins a assumir conseqüències molt doloroses per nosaltres i les nostres famílies. Però us agraïm a tots vosaltres que no ens heu abandonat ni un minut en aquests llargs 8 mesos que fa que vam marxar a l'exili o van ser empresonats els companys i companyes. Gràcies a vosaltres hem pogut arribar fins aquí, però sobretot gràcies a vosaltres anirem encara molt més lluny. I aquest més lluny no és només la llibertat i el retorn dels presos i dels exiliats, sinó que és la llibertat de Catalunya. És el que vam votar l'1 d'octubre. És el que vam decidir el 27 d'octubre al Parlament de Catalunya. És el que vam ratificar el 21 de desembre, amb unes eleccions molt difícils. És el que entre tots hem fet. Per tant, no defallim, mantinguem-nos units democràticament en pau, de manera convivencial, perquè encara ens queda un camí per recórrer fins a arribar a la plena llibertat, però sens dubte hi arribarem. Moltes gràcies.